parat en aquell cantó, un cantó de la ciutat. Parat al cap del carrer, ell era l'home parat. No sabia d'on venia i no tenia on anar. I en arribar al cantó, en el cantó es va quedar. Passaven i ell les mirava parelles d'enamorats, agafats de la cintura, agafats en un abraç. Passaven infants i dones que tornaven del mercat i l'home no s'hi movia perquè ell era l'home parat. Llums que s'apaguen i encenen, la fira de la ciutat i en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar, ningú res no li advertia ni veia l'home parat. Es feu un arbre de pena, es feu un arbre d'espant allí al cantó del carrer, ple d'orgull i humilitat. Algú va avisar l'alcalde, i l'alcalde un consejal, i el consejal els qui duien la grua municipal. Com qui lleva un monument d'un carrer d'una ciutat, varen endur-se una nit l'home parat. Ahir va fer 6 anys, sí. El 31 d'octubre moria la meva mare a Butxassot. Moria a casa de la meva germana amb la qual vivia. La meva mare mai no va saber que jo havia estat despatxat de les províncies. Aquest matí, però, m'he llevat del llit amb més ganes que mai de treballar, d'escriure, d'acomplir el manament de la meva mare. Escriu, fill, escriu. Ja no escrius quasi res, però què et passa? Escriu, fill, escriu encara que tan sols siga per la mare. I és per ella. És per ella, i sols per ella, perquè continua escrivint, fent llibres, embagulant folis i més folis. Et veig, mare. Et veig o et pense. Et pense com les antigues mares gregues o les mares del Laci o les mares de l'Horta, o mesclada amb les mares de l'Antic Testament, o gemegant corcada al relleu d'un sarcòfag, al teu racó del menjador, veient darrere els vidres de l'Horta. Borbotó, Poblenou, Benifarig, Carpessa, el lloc incert on va néixer el pare, on va transcórrer bàrbar i feliç la seua infantesa de bresquilles encara verdes, mastegades amb dents de ferro. El pare ha mort ja fa molts anys. Aquella pobra mort. El matalàs amarà d'una mort molt suada, com d'una feina molt penosa al llarg d'un dia interminable. Estàvem, tu i jo sols, al costat del seu llit. El vèiem com l'havíem vist ficant una pala invisible dins les entranyes d'un forn que sols existia en la seva folla i traient un pa que no vèiem i fent-lo saltar cruixidor dins d'alguna panera. Aquesta fou la seva mort. Es morí treballant de fornera. Et veig, mare, les mans inflades, aquelles mans alegres i hàbils de llavanera, aquelles mans que te jugaves al davantal i prenien uns versos meus en el nostre idioma, aquest idioma que mantens intacte. Ara t'evoque, mare, invoque el teu ajut. Et necessite encara, et necessite molt. Recorde molt que em duies per Santa Bàrbara a Montcada, a Godella per Sant Antoni, per Sant Miquel a Llíria. Recorde que a la guerra va demanar a Benetússer i a Alfafar per comprar arròs. Recorde els camps, uns geranis, uns canals. Impúdicament recorde les seues sopes amb all, aquell arròs amb bledes, aquell arròs al forn, aquell pa amb oli i sal i les xulletes rostides damunt d'un foc de llenya. I sé que algú se'n riurà de tot això que estic dient i ara mateix em caga en la puta mare que l'ha parit. I et veig o et pense, mare, com les antigues mares gregues, com les antigues mares del Laci o les mares de l'Horta. Així, de sota el rellotge de l'avi, et deixa com un grapat de dacsa, aquells gravats de dacsa dels quals tu feies roses esclatadores i gratíssimes. El meu amor
et deixe la meua fe en tu i en totes les mares del nostre poble, aquest que albires tu, ple de fulles verdíssimes a través del balcó, tota la glòria múltiple de l'horta. Nada de nada, nada, nada de nada. Recorda el temps de Nadal. El temps de Nadal de la meva infantesa. El sopar venia sempre a ser el mateix. Un plat de fesols bullits, damunt dels quals arruixava el meu pare culteranament un all tallat acuradament. I que bo que estava. I després, xulletes torrades al foc de carbó. Xulletes de les quals jo mai no en tenia prou. Després dels postres arribaven els torrons, que era el que jo més esperava. Torrons, figues seques. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tires. Cante llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mollar que té en llevar-li la crosta socarrada. L'exposa dins del plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque, molt de pa com fan els pobres, en l'oli que té sal i ha pres la sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, agafi un tros de pimentó, l'enlaire, avidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme. Cloc els ulls i me'l fot. Un cert dia, jo havia fet ja els 20 anys, cosa que vaig celebrar modestament amb una poesia. Una poesia escrita malgrat tot en castellà i que es va publicar a les planes de l'estafeta literària a Madrid, on aleshores estudiava periodisme i a diari reconec que recordava el meu poble. Era per maig. Recorde que recordava el meu poble. Recordava una olor de flor de tarongera. El perfum arribava com un vedell alegre que en els 4 cantons agitava les banyes. Ho recordava en car viva des de Madrid. Era per maig. Recorde que recordava el meu poble. S'acabava la guerra. Quina guerra, la guerra, una guerra, les colèriques cares. La nit penjava de trossos de tela foradada, la tela dels taüts. S'acabava la guerra, qui sap què passaria? La por, més por, la por una altra vegada i més precaucions. Tu no saps amb qui parles, millor serà que calles, no digues res de res. No et fies de ningú, qui sap què pot passar. La pensió tenia una escala, com la de crim i càstig. Una de les criades natural de Jaén s'entenia amb un tísic nat a Valladolid. I en cert pis de València una filla de Déu pensava que ningú tornaria a besar-la amb aquells besos que omplin la boca de la dona. Hijo, me alegraré que al recibo de esta... La portera esperava que al fill li conmutaren la pena, però no. L'altre el tenia a França. Si estuviera en la edad, yo me echaba la vida, se lo juro, por estas. I els llibreters de vell era per maig. Recorde que recordava el meu poble. Estés damunt del llit recordava el meu poble. Em passava les hores mortes damunt del llit, carrer de Sant Bernardo i de l'Espíritu Santo, la fira en el solar de la plaça de Bous vora els arbres de Goya. Tenia un cansament mortal. Jo no podia llegir. Evocava els carrers de València. Pensava València. Mastegava València.
Fou per maig. Ben eixia al carrer i no sabia on anar. Certa jove, a València, no dormia tampoc. No sabia on anar i es sentia créixer espitx, inútilment.